Bona tarda a tothom. Sembla mentida que ja hagin passat 4 anys. Sembla que va ser ahir quan un xic atemorits, però també il·lusionats, vam arribar per primer cop a la facultat. Però, de mica en mica, els temors es van anar fonent i la il·lusió primerenca va anar creixent. Una il·lusió inicial que ens atreveríem a dir, per a la majoria de nosaltres, va esdevenir entusiasme i passió cap a la nostra professió, el treball social, que anàvem descobrint. A més, en el recorregut que hem fet aquests 4 anys, hem conegut i trobat altres viatgers amb qui hem compartit vivències, neguits i alegries. Companys que en molts casos han esdevingut amics i que estem segures que seguiran al nostre costat a partir d'ara. Per altra banda, com a éssers socials que som, no podem obviar que aquest camí no l'hem fet sols. Volem agrair, doncs, l'acompanyament de mares, pares, parelles, amigues i amics, fins que han estat en aquest camí, ens han ajudat, comprès, escoltat i fins i tot suportat en moments crítics. Gràcies a tots vosaltres. Aquest camí no hagués estat possible sense uns bons mapes i unes bones brúixoles. Parlem de les nostres professores i professors. No tan sols ens heu omplert a treballs, fòrums, forçat a venir a les 8 del matí, sinó que també ens heu permès gaudir dels vostres coneixements i experiències. Heu estat propers en tot moment. Moltes gràcies a vosaltres també. Per últim, però no menys important, agrair tant a la Fundació Pere Tarrés com a l'Universitat Ramon Llull per fer possible que aquests estudis es desenvolupin en qualitat i en responsabilitat envers un món just i més solidari. Dintre d'uns anys, quan estiguem treballant en un centre de serveis socials, un hospital, un CRAE, una residència de gent gran o de persones amb diversitat funcional, segur que recordarem sovint el nostre pas per aquesta facultat, que ens ha deixat una forta empremta i amb la qual ens sentirem units i vinculats, i on no només ens hem format com a professionals, sinó també hem crescut com a persones. És cert que, malauradament, vivim en un món injust, on les desigualtats hi són molt presents. Sabem que una petita espurna, una petita flama no pot il·luminar totes les foscors que habiten la nostra ciutat, però també sabem que una foguera sempre comença amb una petita espurna. Ningú no té una vareta màgica, però esperem que els nostres esforços com a professionals del treball social contribuiran a encendre aquesta foguera. És per això, entre altres raons, que estem tan entusiasmats amb la nostra professió. Som conscients del perill que suposarà caure en la insensibilitat quan la convivència amb la injustícia i les desigualtats formaran part de la nostra quotidianitat. Creiem en l'exercici de la nostra professió. Cal sempre tenir present el compromís envers la societat i les persones a qui acompanyarem, lluitant per la justícia social i la vida digna per a tothom. Tenim també la responsabilitat de ser coherents, per no decebre ni als altres ni a nosaltres mateixos. Som conscients que la nostra formació com a treballadores socials no acaba aquí, sinó que ens haurem de seguir formant, complementant l'educació rebuda amb nous coneixements. Tot això ho farem amb entusiasme i vocació, ja que sense ells no ens seria possible seguir el nostre camí, tractant de ser crítiques i innovadors. Precisament aquests 4 valors, compromís, responsabilitat, educació i entusiasme, són els 4 que defensa la nostra facultat i que compartim plenament. Per acabar, no hem trobat millors paraules per a definir la nostra professió i el viatge que comencem a partir d'avui que les expressades en el poema del francès Paul Éluard. La nit no és mai completa.
que ens hem permet traduir al català. La nit no és mai completa. I és sempre jo ho dic. Jo ho afirmo. Al final de la dissort, una finestra oberta, una finestra il·luminada. Hi ha sempre un somni que vella, un desig a complir, fam a satisfer, un cos generós, una mà estesa, una mà oberta, uns ulls atents, una vida, la vida a compartir. Moltes gràcies, molta sort i felicitats a totes i a tots!